si ens fixem en el que són les parelles d'Osona, podríem dir que pràcticament seria com un any dels habituals, dels últims abans de la pandèmia, perquè sí que hi ha hagut doncs, moltes persones interessades a participar com a artista, tant persones vinculades a Osonament com artistes externs, i de fet és això, no? Hi ha hagut 15 obres, que són més o menys la xifra que teníem a èpoques abans de la pandèmia. És un luxe, no? aquest mosaic de darrere, no? Tan natural, de pedra, que fa que ressaltin, no? totes les obres i que sigui això, no? Un lloc emblemàtic de Vic, i que fins i tot ens facilita que gent que potser de fora ve a veure el que és el monument arquitectònic, també és una manera de donar a conèixer el projecte. Fa 5 anys o així que em feia classes particulars i bueno, jo després vaig anar a l'orquestra inclusiva. En Marcelí és molt bona persona i també m'ajuda molt perquè jo m'equivoco el que sigui i tirem endavant. Jo, quan em va proposar la Sara si la volia acompanyar avui a la inauguració de l'exposició, decidim aquí que sí, perquè a més tinc l'experiència de l'any 2018 que es va fer parelles artístiques musicals, perquè s'han fet parelles artístiques de pintura, de ceràmica, de canvi musical, i em sembla que com a concert va fer aquella vegada la pàgina del gos del seminari, i vaig participar-hi en dues formacions i tinc un record molt bon aquell dia. Per tant, ha sigut molt bé, vaig dir que sí. Llavors, ens havia fet un parell de mesos que vam començar primer a escollir les peces que tocaríem avui, les hem anat assajant, i bé,